Els jocs de construcció van més enllà d'estimular la imaginació. També afavoreixen capacitats cognitives com la percepció o l'orientació espacial. Si heu de fer algun regal, amb aquestes recomanacions segur que encertareu. Amb Gravitrax construirem espectaculars circuits de bales, les caniques de tota la vida. És un joc ideal per aprendre conceptes de física. I si us agrada viatjar, l'autocaravana familiar de Lego Duplo us encantarà, ja que està plena de divertides figures i peces de construcció. Aquests jocs i molts més els podreu trobar a les botigues Abacus i Abacus.co. Si tu hi creus, nosaltres t'hi portem.